totes aquelles ocasiones de la primera part que no han volgut entrar? No, es que la primera parte, al final, a los minutos 15 o así, creo que lo teníamos claro cómo teníamos que afrontar el partido. Creo que lo hemos plasmado. Creo que hemos tenido, en la primera parte han sido, aparte del palo, la de Solina, Olid se ha quedado solo con portero, Urrea tiene una llegada clara. Es que más no se puede hacer. Creo que ellos no han tenido ninguna. Los 2 goles de ellos es un barullo en el área de un córner y una desgracia del balón que toca el banderín, al palo del banderín, y 2 jugadas tontas. Pero ocasiones claras creo que no han tenido, que yo recuerde. O sea, que el equipo creo que hemos sido mejores, pero hoy el resultado no ha acompañado. Com has vist el partit avui? Bueno, la veritat és que ara surts i és una mala sort molt gran. Avui sí que ha estat molta mala sort perquè al principi ells han començat millor els primers 15 minuts, però després nosaltres ja hem fet el nostre joc, hem tingut ocasions, hem arribat a la mitja part bé, molt millor que ells, i després la segona part és que hem estat millors tota l'estona. Hem tingut pilota, hem tingut moltes ocasions i ells ens fan 2 gols, el primer pilota aturada, que hem de millorar, i el segon és que dona el banderín, o sigui, jo vaig corrent, la vaig aguantant perquè ja surt fora, dona el banderín i és un cúmulo de despropòsitos, com es diu. I bueno, però això, hem estat apretant, hem intentat, hem marcat i fins al final intentant apretar i ja està. El treball és bo, l'equip està bé, però avui ha estat molta mala sort.